Hola a tots. En aquest vídeo realitzarem la divisió de polinomis que apareix en pantalla. Observa que el divisor x més 2 és un polinomi de grau 1, on el monomi de grau 1 és x. Per tant, per a realitzar aquesta divisió, podem utilitzar la regla de Ruffini. I el primer pas és ordenar i completar el dividend. Observa que el dividend és un polinomi de grau 5, aleshores per a ordenar-lo i completar-lo, posem el monomi de grau 5 menys 5x elevat a 5. Ara, monomi de grau 4 no hi ha, per tant, posem més 0x elevat a 4. Monomi de grau 3 no hi ha, posem més 0x elevat a 3. Amb monomi de grau 2, 2x al quadrat, posem més 2x al quadrat. Monomi de grau 1 no hi ha, posem més 0x. Finalment, terme independent és menys 3. I aleshores, una volta hem ordenat i completat el dividend, dibuixem el següent esquema. En la part de dalt posem els coeficients del dividend. Una volta hem ordenat i completat. Menys 5, ara 0, 0, 2, 0, menys 3. I com dividim per x més 2, en la part esquerra d'aquest esquema fiquem més 2, doncs menys 2, canvia de signe el terme independent. Aleshores baixem el menys 5. Ara, més 2 per menys 5, menys per menys és més, i 2 per 5, 10. Posem així. Ara 0 més 10 és 10. Menys 2 per 10 és menys 20, posem així. 0 menys 20 és menys 20. Ara, menys 2 per menys 20, menys per menys és més, i 2 per 20, 40. 2 més 40 és 42. Menys 2 per 42, menys per més és menys, i 2 per 42, 84. 0 menys 84 és menys 84, i ara menys 2 per menys 84 és més 168, hem ficat 168 sense el més, no és necessari, i ara menys 3 més 168 és 165. Ja hem acabat el procediment aquest. Aleshores, d'ahir ja obtenim el quocient i el residu. Aquests són els coeficients del quocient i aquest és el residu. Ara anem a posar-ho així, el quocient. Observa que dividim un polinomi de grau 5 entre un polinomi de grau 1, per tant, el quocient de grau 4. Sempre al dividir restem els graus i així tenim els coeficients. Aleshores, de grau 4 tindríem menys 5x elevat a 4 més 10x elevat al cub menys 20x al quadrat més 42x menys 84. I el residu el tenim ahir, és 165. Això seria el resultat de la divisió. Ja saps que el resultat de realitzar la divisió és el quocient i el residu. I ara podríem comprovar que hem realitzat bé la divisió. Aleshores, per a fer la comprovació, hauríem de multiplicar el divisor per el quocient, sumar el residu i veure que efectivament obtenim el dividend. Pots fer-ho i és així. Moltíssimes gràcies per la teva atenció.